Recordeu l'unicorn que sortia a Blade Runner al final de la pel·lícula? Avui us l'ensenyaré a fer. Per fer-lo necessitarem dos fulls quadrats. Utilitzo aquests que són de dos colors perquè sapigueu quina és la part que va cap dins, quina és la part que va cap a fora. I bé, per començar, el color que ens interessi, en cas de tindre un paper de dos colors, el posarem cap per avall, doblegarem per la meitat per la diagonal, aquest triangle el tornarem a doblegar per la meitat, i ara en cadascuna d'aquestes ales tornarem a doblegar cap enrere per obrir un quadrat. I la part de darrere, l'ala del darrere, pleguem enrere per marcar i dobleguem per la meitat i obrim un quadrat. Perfecte, ara tenim un quadrat. Aquest costat el portarem cap al mig. L'altre també. I la part de darrere el mateix. El costat cap al mig. I l'altre costat cap al mig. Molt bé. Marcarem una miqueta aquest triangle, marcant-lo una miqueta cap enrere, i obrim, i passarem aquesta punta d'aquí cap endarrere, i haurem de tornar a plegar tots els plecs que teníem, els de la part de dalt cap endarrere, i sols se'ns marcarà, se'ns quedarà marcat d'aquesta forma. El mateix per darrere, si volem plegar una miqueta per marcar aquesta línia, obrim, i a la part de baix ja el tenim marcat cap on van, però a la part de dalt haurem de doblegar-los al revés d'on ho teníem marcat. Molt bé. Aquesta és la base de les dues peces. Repetirem el mateix amb l'altra. Dobleguem per la meitat. Tornem a doblegar per la meitat. Ara dobleguem una de les ales cap enrere. Per obrir i que es formi un quadrat. Molt bé. I l'altre, primer marcarem lleugerament aquí. L'ala la tornem a doblegar enrere. I obrim per fer el quadrat. Perfecte. Ara, aquest costat del quadrat el portem al centre. L'altre també. Donem la volta i repetim.
Bé, marquem aquí una miqueta i passarem la punta cap a dalt, el qual ens farà tornar a doblegar cap enrere la part de dalt. Molt bé, donem la volta i fem el mateix. Marquem una miqueta aquí i portem la punta cap amunt. Perfecte, i ja tenim les dues bases iguals. Molt bé, doncs bé, teníem aquí les dues peces iguals i començarem amb la part del cos. Amb aquestes cames per aquí sota doblegarem per la meitat tot. D'acord? I amb el triangle superior, aquest d'aquí, aproximadament a la meitat d'aquesta distància, obrirem les dues peces i farem i la plegarem sobre si mateixa cap enrere. Aproximadament a aquesta alçada. D'acord? Que formin unes dues línies paral·leles, si pot ser. D'acord. I ara passarem el dit dins aquesta butxaqueta i l'obrirem amb cuidado i ella mateixa formarà un triangle que, és veritat, nosaltres haurem d'acabar de marcar amb els dits. Repeteixo la part del darrere, passem el dit dins la butxaqueta i ara amb l'ajuda de 3 dits anem apretant a baix, a baix, a baix i ja se'ns anirà formant un triangle que haurem d'acabar de nosaltres marcar amb el dit. Molt bé. Aquí ho tenim. Ara anem a tirar la part de la cua, la part del cos cap enrere, així. Ups, no. La pleguem cap endintre i l'hem de doblegar al revés. Així. I la deixarem aproximadament que entre aquesta línia i la línia de les cames faci un angle de 90 graus. Aproximadament seria així. I llavors ja podem marcar. Al mateix moment, en aquest triangle del mig, l'hem de partir en 3 parts. Des d'aquí al centre i portar la punta al primer terç. Aproximadament seria alguna cosa així. I ho deixem així, ben marcat. Molt bé, ara per marcar el cap portarem a poc el cap endins i el marcarem i escurçarem una miqueta el morro tirant-ho enrere i apretant. I així queda marcat el cap sencer. Bé, ara les cames, amb aquesta línia d'aquí, el doblegarem cap endarrere. I tornarem a doblegar endavant fins a donar-li la forma que a nosaltres ens agradi. Farem el mateix amb la part de darrere. En aquesta línia tirarem la cama cap enrere i marcarem i tornarem a tirar endavant de tal manera que coincideixi amb l'altra cama, la col·locarem sobre
i marcarem. Perfecte. Ara ve aquí el truco de l'almendruco. Tallarem aquesta part sobrant de la cua, que utilitzarem més tard per fer... Bueno, ja el fem ara. Enrotllem això d'aquí en forma de con i aquesta serà la banya de l'unicorn. És cert que no és la manera més elegant de fer origami, perquè en principi no hauríem d'utilitzar ni tisores, cúters, cola ni de més. Però aquest model és com és i ben bonic. D'acord, un cop tinguem amb aquest con, anem enrotllant, anem cargolant ben fort, i amb això farà la banya de l'unicorn, que, com veieu, és desproporcionat i fins i tot li podeu tallar una miqueta. Bé, més o menys, per mides. Doncs bé, ho deixem aquí i anem amb l'altra part, la part de les cames. Doncs igual, hi ha una altra versió que corre por ahí, en la qual rebreguen cap endarrere la part de les cames, però crec que és massa... no cal, perquè queda exactament igual i fins i tot de la manera aquesta en què us ensenyo surt tot del mateix color. Doncs bé, dobleguem igual que l'anterior i marquem. Ara el tornem a obrir i passarem aquest costat aquí a la línia horitzontal per tal de marcar-lo fins aquí, si voleu, i el triangle del mig segueix el mateix. El dobleguem aquí a sobre i despleguem per marcar-lo només, i el mateix amb l'altre costat fins a la línia horitzontal per marcar-ho fins aquí al centre, i el mateix amb el triangle que s'havia quedat al mig. Això ens servirà per ara quan anem a doblegar cap endarrere, ens quedi ben bonic la part que unirà el cos amb les cames. Molt bé, doncs ara, veient això, plegarem cap endintre la cua fins a l'alçada mitja del triangle aquest que ens ha quedat aquí. Buscant aquí, podeu fer així, buscant el vèrtex a l'alçada que ens interessi, tirem cap enrere la cua i a l'hora de plegar, abans de marcar, nosaltres col·loquem a quina alçada volem la cua abans de marcar-la, aguantant amb un dit el vèrtex per aquí darrere, i així ja ens sembla bé. Llavors ara ja podem marcar. Perfecte. Molt bé. I ara, perquè aquesta cua no ens quedi tan punxeguda cap amunt, rebaixarem una miqueta aquestes muntanyetes, passant un dit cap al mig i plegant-la una sobre l'altra. Per l'altra banda podeu fer el mateix, heu de fer el mateix. Col·loquem el dit, obrim i pressionant per dalt, doncs, intentem fer el mateix que teníem abans. Molt bé. I ara per les cames, doncs, el que faig jo és primer doblego una pota cap amunt
fins aquí dalt, aproximadament. I pinço enrere orientativament per escurçar una miqueta aquesta cama, i per l'altra banda fem el mateix. Tiro la punta cap amunt, marco i pinço una miqueta, intentant que sigui de la mateixa mida que l'altra cama, perquè no ens quedi l'unicorn tronçat. Molt bé, ara aquí només ens quedarà una petita formalitat, que és escurçar lleugerament, però alhora no tallant-lo, aquesta part... Ui, no, que m'he equivocat. Què fent jo ara? Aquí. La part que unirà les cames amb la resta del tronc, que marco lleugerament aquí per plegar cap enrere el model. Molt bé, doncs ja tenim totes les parts construïdes i ara només falta una miqueta de cola, que també és la part que no ens agrada de l'origami, però en aquest cas ens prenem la llibertat. Posarem una punteta de cola aquí al mig, sucarem bé la punta que li posem i ja li donem la forma que vulguem. Bueno, la forma, acabem d'enganxar-ho. Molt bé. I per aquí al cap, doncs farem el mateix. Posarem una petita punta de cola i enganxarem la banya de l'unicorn. Perfecte, doncs aquí tenim l'unicorn. A veure si se'ns aguanta. Perfecte, aquí el teniu. Si el feu en paper de plata o en paper metal·litzat, pot ser que no us faci falta la cola i se us aguanti sol. No em facis quedar malament ara. Més o menys? Doncs bé, això està tot.